Maria sap que està molt... Hola, Xantola, estem així en el concert de Talco, en Godella, en el... Perquè estic plorant ja. Ja està. Aquesta por la seva... La seva està de puta mare. La cuina... Puta merda, el Oscar, hijo de puta. Buah. I avui toca una altra vegada en ell, el puto cabrón. Bueno, va, es igual. Hago alzarse. Y de fiesta en el Oscar a gravar més coses. Hòstia. A veure, xics, estem a punt d'anar a casa de Carlos i este és un moment molt important. Estic en el banc i vos vaig a ensenyar el meu número secret, ¿vale? Esteu preparats? Hola, Xantola, estem així en un bar. Pa menjar i tal. Pues coses que no aneu a descobrir si no aneu en un gordo com jo. Sobre què? És que, per exemple, Carlos, li dic, escolta, si els kebabs se podran fer més grans i tal, se podran demanar més grans. I ell, no, jo crec que no. Pues bé, hasta que no aneu en un gordo que se demane un kebab triple, no podreu descobrir realment si en un kebab se poden fer més grans o no, perquè després s'endueu, pues això, la sorpresa que s'ha dut ell en plan de, hòstia, que se pot fer triple, ojo, o sea, això està guai. Se diu Antonio. Antonio, míralo. Antonio, es como viene. Antonio. Oye. És primavera, pogos fan sonar la terra, l'ambient la polseguera mentre vola la cervesa. Benvinguts al primer festival. No, ara en sèrio, Xantola, si voleu veure un vídeo de puta mare i una cançó que està bastant guai, jo crec, passeu-se pel canal de Boscar avui a les 11, que aneu a flipar. La cante jo, ell fa instruments i jo crec que ha quedat molt bé, a veure si vos agrada. Per ara, fins una altra. És primavera, pogos fan tronar la terra, l'ambient la polseguera mentre vola la cervesa. Benvinguts al primer festival, no està mal. Borratxo despertar-se a mitjanit, deixar la tenda. Tu vas perquè dius que escoltar t'interessa, però quan toca el cap de cartella vas molt seva.